moda ha nascut aquesta vanera. No ens parlarà de la platja ni podrà ser pas marinera. Els que del mar ens allunya la grandesa del nostre terrer. Som d'una vella comarca, som d'aquesta... Bueno, doncs, ara ja... Ja està. No, deien que m'enrotllés una mica, no sé per què. Això que no hi ha cap persiana per aquí, per enrotllar-me, però bueno, és igual. Jo tenint aquesta gent aquí a la vora, qualsevol em va bé. Us podria explicar una història de cada un d'ells. Això sí, em fan emprenyar molt, també. Bueno, ara farem una rumba, però és una vanera, també. Una vanera ràpida, però n'hi ha que diuen que és una rumba. Porta per nom Lola la Tavernera. Negra nit buscant aixopluc entre la taverna. El vent i la pluja van malmenant dies de tardor. Mariner jove tirat i foc, amb forat negre lligat al coll, el roda soques per l'ona i de cadolador. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et cantaré una cançó. I mentre li canta una vanera amb la guitarra, ella mou el cul, balanceja els pitxis com una rialla, i mirant coqueta fica l'ullet al noi de Calella, gronxolant el cos, marcant el compàs d'aquella vanera. El teu cos m'encén, el teu cos em pot mulateta vella, jo t'estimaré fins la fi del temps si tu vols ser meva. I la vella Lola llença el davantal, mans a la cintura, ballant soltura pel seu amant. Quan arriba el vespre la tavernera encisadora espera el galant que com cada nit l'ha d'enamorar. Amb la guitarra i un got de vi cantarà alegre tota la nit cançons de Cuba, cants dels mulates i blau marí. Corre, Lola, posa'm un got de vi i et canto tota la nit. I mentre li canta una bandera amb la guitarra, ella mou el cul, balancella els pitxis com una rialla, i mirant coqueta fica l'ullet al noi de Calella, gronxolant el cos, marcant el compàs d'aquella vanera. El teu cos m'encén, el teu cos em pot mulateta vella, jo t'estimaré fins la fi del temps si tu vols ser meva. I la vella Lola llença el davantal.
Sí que se sent massa? Se sent bé? I així se sent? Doncs vosaltres, la capsa màgica. I de seguida, junt amb la capsa màgica, el gran professor Setrill, que acaba d'arribar de París. I un momentet, perquè vaig a buscar amb el gran professor Setrill. Mesdames et messieurs et tous les enfants, je suis arrivé de Paris spécialement pour débuter devant vous. Un entraîneur a la padrina de la font, a buscant un tiret d'aigua, la padrina de la font, a buscant un tiret d'aigua. En castellano quiere decir pastanagas, peras, pomes, patates, patates prunes, pebrots, préssecs, pollastres, panotges, planters, pèsols, mocadors. Ai! 16 jutges d'un jutjat mengen... Aquest ninot es diu Sebastià, eh? Dos trossos, 3, 4 i 5 trossos, ben plegadet, així, quina corrent d'aire. I el bitllet torna a quedar sencer. Tot aquest exercici tan difícil, en Rubén i Clara es despedeixen de tots vosaltres.
té 20 anys perdut i allà una vida para. Gràcies. Té 20 anys perdut i allà una vida para donar. Se'm farà un cel que amb una ullada farà passejant lleugers un serrant d'amor per anar més lluny. No fos que demà perdessin el pas per anar feixuc. No els entendreu si no heu tingut mai poden dir. Ni pescar-hi per plorar-hi algun consell. No els entendreu, no els entendreu, i ells se'n fan creure tan senzill que és ser-se passeig sense foraner. No paris més, no paris més, no paris Un d'ells, per exemple, va ser el guanyar el Festival de la Cova del Drac, que em va donar la possibilitat de gravar un disc. Aquest disc, en la cara primera, hi vaig gravar la cançó Bona nit, que d'una manera o altra anava dedicada íntegrament a Cerdanyola, en el meu poble. Aleshores... Nova gent continua, i ara amb un cantautor. L'anomenen la veu de Cerdanyola. És clar que ell canta per a tothom. L'escoltem en primer lloc i amb la cançó Bona nit. Canta Ramon Sauló. Bona nit, que el meu poble s'ha dormit. Bona nit, que el meu poble s'ha dormit. Ja ha marxat el nen que juga i que amb jocs em va parlant i que em fa plorar quan penso que ja no sóc un infant, no, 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 no. Bona nit, que el meu poble s'ha dormit. Romanço dels arriers de Sant Antoni Abat de Cerdanyola del Vallès. Benvinguts, senyors, senyores, i tota la població. Benvinguts a Cerdanyola, benvinguts a aquest pregó. El motiu que aquí ens congrega és la festa dels Tres Tombs, que Cerdanyola festeja amb molt gran celebració. Els Tres Tombs és una festa que sempre s'ha celebrat als pobles de Catalunya amb molta solemnitat. Això de donar unes voltes
a l'entorn d'un lloc sagrat. És pràctica molt antiga i està ben documentat. Antics historiadors diuen que ja ho feien els romans, i veureu anant a la Meca que ho fan també els musulmans. Per tot el Mediterrani és un costum molt estès en les diferents cultures, segons consta i tinc entès. I a Cerdanyola es concreta, com en molts altres racons, en la tradició antiga de la festa dels Tres Tombs. Els Tres Tombs és una festa que es dedica actualment al cavall i al que l'envolta, els carros principalment.
and misinterpreted concept, so readily dismissed by the Nietzsches of the world as a weak and cowardly force, has now become an absolute necessity for the survival of mankind. Sardañola es sin dudar ciudad de blues, cruce de caminos, el diablo aquí dio a luz. Sardañola es ciudad de luz, al pie de las montañas, es fuente de inspiración y marcó el compás a la que la red de músicos. Sardañola es ciudad de blues, ciudad de blues, ciudad de luz. Y el 87 fue genial para Belcebú, un año ideal, no le faltó actitud. Sardañola es ciudad de blues. En la radio busco a un locutor de rock and roll, Ibarro, Manolo Ibarro, y a un mecenas que se apuntó porque en él creyó. Sardañola es ciudad de blues. Oh, Chane, oh, Chane, ciudad de blues. Ciudad de... Quan mossèn Rossell va arribar a Cerdanyola ens va captivar a molts per una sèrie de virtuts o de qualitats que ens va sobtar perquè no estàvem acostumats. Vam aterrar a la població de Cerdanyola l'any 70, la tardor de l'any 70, va ser perquè prèviament jo havia acabat els estudis de teologia a la Facultat de Teologia de Sant Cugat, dels jesuïtes. La societat de Cerdanyola era molt d'estar portes endintre, era la conseqüència del franquisme. Vull dir, era individualisme, no et comprometis, no et mullis, que te la pots jugar. Venim d'aquest esquema, vull dir, venim de l'esquema, que l'Església en aquest sentit, fins a aquell moment, doncs era conservadora. Que quan va arribar a Cerdanyola es va trobar fins a cert punt desemparat, es va trobar abandonat, perquè els que realment eren de la vella escola, podríem dir, doncs aquests se li van retirar. L'Església també ha d'actuar conforme a uns principis que venen marcats d'honradesa, de germanor
i de tal. Per tant, crec que verdaderament l'Església va actuar com havia d'actuar. Al veure aquest nou tarannà que es donava a l'Església aquí a Cerdanyola, vam formar seguidament ja el primer club de pares aquí al casal. I no solament des del punt de vista que moltes vegades pot semblar allò econòmic, que si han fet una permuta per poder fer una església i tal i qual. No, jo crec que hi ha hagut alguna cosa més. És a dir, més de relació espontània. En el casal vaig arribar amb mossèn Joan Gili més o menys un any i mig abans de que vingués mossèn Rossell. Clar, ens interessava saber quin tarannà tindria el nou capellà. I me'n vaig anar al bisbat i vaig parlar amb mossèn Batlles, que llavors era el vicari episcopal. I quan vaig aterrar-se aquí feia 3-4 anys que funcionava el club infantil. Va començar en el casal parroquial i els pares del club infantil Cerdanyola són els que van donar en el casal parroquial un aire més obert. Acordar que hi hagués una guarderia, perquè en aquells moments a Cerdanyola no hi havia cap guarderia. La torre del Patufet era una torre que hi vivien els meus tios, l'Engràcia Fatxó i el Domingo de Gomar. Una bona relació entre principalment mossèn Josep i el Gat. Ell és el que va permetre que es poguessin fer moltes obres de teatre que abans suposo que ni imaginar poder-les fer en el casal, no? I ens reuníem els dijous, fèiem intercanvis de segells, subministraven les novetats que anaven sortint d'Espanya, dels segells d'Espanya. La peña flamenca hoy Casa de Andalucía en el casal parroquial. Ahí estaban ellos, hacían sus actividades y pidieron a don José que por favor les diera la custodia de una imagen de la Virgen del Rocío. En el año 82, un grupo de hinojoseños nos disponemos ahí a la romería de Hinojosa del Duque, allá, para celebrar con todos nuestros paisanos la romería de allá. Y entonces cuando llegamos a comprender la gran persona que es este hombre, porque nosotros le venimos a pedir dos favores. Uno, que nos vaya a decir una misa, si es posible, a la ermita de San Iscle, y otro, que nos dije el terreno de la ermita de San Iscle. Surgió la idea de a ver si podíamos conseguir traer la propia imagen aquí a Sardañola. Este proyecto se puso en conocimiento de don José, siempre y cuando con la autorización también de allí de la Hermandad Matriz. En el año 1995 fue entregada a don José Roset i ell fue el que dio la bendición de la imagen. El Martinet va començar amb una iniciativa conjunta de la parròquia, de mossèn Rossell, i que tenia ganes de fer alguna cosa així, i del grup de joves. Que realment hi havia a la parròquia i sempre amb el Josep anàvem parlant de que necessitàvem fer aquesta revista. Que el paper de l'Església no era deixar locals a la gent clandestina perquè ens reuníssim, sí que en aquelles circumstàncies van prendre l'opció, ell i crec que també, així es va veure, el de Ripollet i possiblement el de Montcada, no sé si es reunien o parlaven, de jugar a aquest paper complementari. Tots els que vam arribar a l'Ajuntament, pràcticament tots venien del món obrer, venien de les fàbriques, que havien col·laborat amb les associacions de veïns encara que fossin clandestines, fins que es van legalitzar els partits polítics, van lluitar contra el franquisme. Va ser la nit del 23F, que algun partit polític no sapiguent on amagar la documentació perquè era un perill tenir-la a disposició de qualsevol, si això hagués triomfat, lògicament els primers llocs que haguessin anat serien els partits polítics a buscar-la, i en canvi l'Església es va obrir per tenir aquesta documentació, sent un risc per ells. Cada any vam començar ajudant a mossèn Josep l'electrificació de la primera campana que hi havia única en el campanar de Cerdanyola. D'aquest acte també en va sortir l'any següent la col·locació de la creu que fa de prisma a la coberta a l'església, a la parròquia, al temple, i així any rere any vam anar fent cada any una ofrena d'obra
pagada pel Gremi de Constructors d'Obres de Cerdanyola. Altre cop surto al carrer i noto que res no va bé, com si faltés una part de mi. Em passo el dia caminant sense tenir clar cap on vaig, segueixo sense veure el fi. Estic desorientat des de que me n'he adonat que jo no sé estar sol. Segueixo el meu camí sense guia, sense cap destí, no veig la llum del sol. Fins i tot quan dormo segueixo ben despert, somiant que algun dia arribarà el moment. Estic atent, busco i no trobo, tampoc sé què és el que busco. Tothom em diu que ja arribarà, no sé esperar. Busco i no trobo, tampoc sé què és el que busco. Cada dia això és més depriment i decadent. Ha plogut al Vallès. L'aigua que el sol no ha retingut s'escola per la superfície de la terra formant cursos d'aigua que busquen el mar. Aquest que ara veiem neix a la serra de Collserola, al terme de Sant Cugat, s'endinsa en el de Cerdanyola i al llarg de 14 quilòmetres arriba al terme de Montcada, on desguassa en el riu Ripoll, 600 metres abans d'arribar al Besòs. Al llarg de la història ha rebut noms ben diferents: riu principal, riu major i riera de Sant Cugat, entre d'altres. Un dia qualsevol de 1998, a l'Escola Sant Martí de Cerdanyola, els alumnes de sisè estan seguint un programa de coneixement del seu poble. En aquest moment, es disposen a parlar de la riera. Bé, avui començarem a estudiar un nou aspecte del poble. Segur que tots vosaltres coneixeu les paraules riu, torrent i riera. Però, algú de vosaltres sabria explicar-ne les diferències? Jo, profe! Mireu, ja és aquí. Endavant, endavant, Francesc. Hola, Florentino, com estàs? Hola, és el de la tele. Em penso que ja el coneixeu. Es diu Francesc Mauri i és meteoròleg. I també és un expert en el medi natural. I és l'home del temps de la tele. Sí, Sílvia, surt a la tele. Però ara li he demanat que vingui perquè ens aclareixi
les diferències que fa una estona discutíem. Endavant, Francesc. Si et sembla, doncs explicaré aquestes diferències. Aviam, riu, riera, torrent. Penseu que un riu és un curs d'aigua habitual, regular. Sempre porta aigua i normal... Però ha canviat molt l'aspecte de la riera amb el pas dels anys? Quins vestigis en queden encara avui de la presència humana al llarg dels segles? Els nostres amics de sisè s'han col·locat en un punt que ens servirà d'excel·lent mirador per descobrir-ne uns quants. Tots aquí, sisplau. Wilson! Aquí a Montflorit, com Cerdanyola, que era un lloc d'estiueig, doncs era la platja. Hi havia totes aquestes rescloses que ens hi anàvem a banyar, que ens ho passàvem molt bé, a més era un riu que hi havia també vegetació comestible, hi havia les cosconilles, hi havia els fonolls, que abans es feia de verdura, fonoll amb patates i bacallà, i era un lloc on hi anàvem a jugar molt, on hi anàvem a buscar herbes des del bestiar fins a les persones. Aquí sí, aquí había peces, hombre, aquí había peces, vaya si había. Peces y rana, madre, no he comido yo rana aquí. Rana, tenía un tirador de aquello, lo sabés, y me ponía más sentada en una piedra, por ejemplo, una piedra cualquiera, en la vía. ¡Ah! La anca esa, yo la sabía arreglar muy bien, le quitaba nada más que la trepilla y luego el pellejo. No, vea, al fuego no estaban ricas. Uy, Dios mío, Dios mío. Tu ja et recordes que al travessar el riu encara bullia, no? I tant, aquí fa 10 anys. Sí, bullia. I llavors que tu només travessava la riera i allà naixia. El regatiu aquest naixia llavors. Sí. No tirava més enllà. I aquesta mina jo calculo que devia baixar un caudal, el que solem dir nosaltres una regadora, que aproximadament ve a uns 100-120.000 litres d'aigua per hora. No vol dir que hi hagués èpoques a l'estiu de sequera que fluixés una miqueta, però a l'hivern es tornava a recuperar. Aplega els assentaments agrícoles més rics amb aigua d'aquesta contrada, des dels llocs de Llaceres i Can Güell a Sant Cugat fins als de Codonyers, Can Costa, Can Fatxó del Molí, sobretot la part anomenada les Hortes d'en Cabanyes, a prop del Montflorit actual, i després els de Canaletes, on hi havia uns 6 o 7 molins hidràulics on els pagesos duien els grans de cereals i els transformaven en farina. Bé, el riu aquest ha donat molta vida a Cerdanyola, perquè tot això era, i tot de Montflorit, tot el pla de Cal d'Oliver era tot regadiu. I es regava amb aquest rec que passa per aquí, la resclosa aquella. Jo té 170 anys aquesta resclosa. I encara aguanta. Que ja és molt... Nosaltres amb la galleda anava mirant a dins l'aigua o fora perquè hi havia uns 30 centímetres d'aigua i ell anava posant les mans als caus, a les voreres de l'aigua, hi ha els caus on s'hi amaguen els peixos i les bestioletes, no? I anava agafant els barbs, hi havia estat de 20 centímetres de barbs. Anava agafant i anava fotent fora de l'aigua i nosaltres a la galleda. Ens vam banyar, sí. I n'hi havia que havien d'altres nois també, i després també es banyaven, i n'hi havia que pescaven, i així. I tenien els peixos. ¿Estamos ready o qué? Vamos a darle caña. La selva més hardcore de tota la perifèria, a mig camí entre un meme i la setena de Shostakovich, amb 100 quilos de flow des de Takedown Studio, Cronopio es presenta... La sonora creació. El taló,
comença la funció, capítol primer, la sonora creació. La gent preparada per entendre el que ve ara, Cronòpes es fundava el dia que Palma va pregar. Sona el beat i amb un crit, benvingut a l'Exterràdio, semblarà caòtic, però tot és horari. El Vallès, la feta, en un trat de Sant Hilari, això pinta que s'allarga, serà millor que t'instal·lis. Tu vens de l'Eixample, jo de Cerdanyola, sempre present, connectant amb Collserola. El nostre pentagrama li diuen a P7, des de Canaletes a la plana del Castell. Aquí som sabrosones com un bon espatec i tenim el flow de la rata del riu sec. Baixem maquis de la Mola en direcció a Barcelona, ara que arriba el Ditex ens hem muntat el dòlar. En lo comunista va sembrar el terror, millor que vinguin els jaquis amb un marinador. De ciutats o pilla cancera estem a la feina al fort, i és que l'aire té més merda que un bistec al comptador. ¿Estamos ready o qué? Vamos a darle caña. A la selva més hardcore de tota la perifèria, a mig camí entre un mebe i la setena de Shostakovich, als 100 quilos de flow, l'agrupació i Cronòpio us presenta... La sonora creació. Amunt, Cerdanyola! Puja el taló, comença la funció, capítol primer, la sonora creació. La gent preparada per entendre el que ve ara, Cronòpes es fundava el dia que Palma va fregar. Sona el beat i amb un crit, benvingut a l'Exterràdio, et semblarà caòtic, però tot és horari. El Vallès, la feta, no entrarà a Sant Hilari, això pinta que s'allarga, serà millor que t'instal·lis. Tu vens de l'Eixample, jo de Cerdanyola, sempre present, connectant amb Collserola. Ja fa temps que en aquest poble hi ha un ressò que talla l'aire, on tremolen els carrers. Quan el Sarda ja s'escalfa, escoltarem les nostres veus de Sant Ramon fins a Cordelles, empenyent amb molta força el nostre equip a la victòria. I no, cap rival no ens podrà torçar. Som la força d'una flama que ha brillat en 1000 batalles, puny en l'aire, verd i blancs tots preparats. Posa't dret i crida fort, que avui el Sarda ho dona tot. Tanca els ulls i mira enrere, que el degà no fa dreceres per guanyar. Posa't dret i crida fort, que avui el Sarda ho dona tot. Tanca els ulls i mira enrere, que el degà no fa dreceres per guanyar. Aquesta és una figura de pedra sorrenca que la va fer el Garriga, el Josep Garriga, però no va, que tenia 18 anys, no va acabar perquè tenia les mans, se li van esgarrar les mans, però és molt guapa. I totes aquestes rajoles són de mostra catalana, algunes són curades als mercats i altres tretes de cases i masies enderrocades de Cerdanyola. Mira, aquesta és de la Casa Bernada al carrer Santana. Aquí hi ha uns quadres d'artistes que no són de Cerdanyola. Aquest és
un quadre d'un presoner soviètic dels anys 43-44. Aquests dos són del senyor Bamont, Àngel Bamont. Això són rajoles de mostra catalana, com la de l'Escala. Aquelles dues frontals que són més grans no són de mostra catalana, són de 20 per 20, són tretes de cuines al carrer Sant Ramon. Anem mirant cap aquí, mira, aquí tenim el Ledo, que això és la ambaixada de Sabadell. Van decretar la República Popular de Ripollet. Aquí va entrar la República i aquí el monument que preparava en Viladomat a la plaça Sant Ramon. Aquí baix tenim un original d'Angoi i aquesta senyora, que és del pare del Josep Garriga, es deia Sebastià Garriga, era un aficionat, feia bastant bé l'escultura. Aquest bust és atribuïble a Viladomat. No està firmat, però aquesta senyora era una llevadora que es deia Adelaida Monteis. Ja explicant hi ha bastanta cosa, però ens dedicarem més que res a la cosa local. Aquesta és de Manyosa, Salvador Manyosa. Aquí hi ha Sant Ramon Nonat, que el vam salvar d'un container de Can Serra Parera. Avui el gran Germán canta Cerdanyola del Vallès. Puja el volum! A prop de la capital, però sense tant d'aparcar el pa, excepte la UABE, és Cerdanyola del Vallès. Oh! El patró és Sant Martí Vall, a terra el lloc més fi, passa el riu sec. És Cerdanyola del Vallès. Hi havia el mític Drac Roig, xerriques i algun pèl roig, el hoquei, la partideta i un petonet. I el jardí que banyet. Tomar carro del més bo, també amb el cincotró. 1, 2, 3, a Sarda, Poli, el riu sec, Collserola. Ai, Déu meu, que se me'n va la bola. És Cerdanyola del Vallès. Per jalar un bon Frankfurt ves al Paco, pots anar amb tren o amb un polaco. És Cerdanyola del Vallès. Toc de queda per la nit al barri de Montflorit, els senglars van sense estrès. És Cerdanyola del Vallès. Confinats amb el barnús, arreglat molt bé el perrús que fan el Festival del Blues. És Cerdanyola del Vallès.
Hi havia el mític drac roig, xerriques i algun mel roig, el hockey, la martineta i un petonet. Tu m'agarro del més bo, també amb el cinclotró. 1, 2, oi! A Sarda. A Sarda. A Sarda. És Cerdanyola del Vallès. Sí, senyor! Marca la perriba, Paco, pots anar en treno amb un polaco. És Cerdanyola del Vallès. Gràcies, Germán. Gràcies, família, Gràcies. Això està treballat, Sí, Gràcies. gràcies. Visca Cerdanyola. Mare que el va parir.